Bona tarda. No, la veritat és que no n'hi ha prou a entrenar, però de grans secrets tampoc n'hi ha. El que sí que hi ha és molta filosofia de vida. La resistència, recordem-ho també, és una de les quatre habilitats bàsiques que tenim els éssers humans i els animals per extensió, que són la velocitat, la força, la flexibilitat i la resistència. Per conèixer quines són els límits que el nostre cos té a l'hora de resistir grans competicions físiques, nosaltres ens trobem ara mateix en el club, en les pistes d'atletisme de Granollers, una de les cases del Club Triatló Granollers. Hem conversat avui amb un dels màxims referents d'aquest grup, en Santi Ribot. És un dels referents perquè ha participat en diferents campionats del món quan toca posar-se les bambes i córrer i quan toca també agafar la bicicleta i pedalar. Ell és un gran duatleta i, més important encara, té 60 anys i està en plena forma, segurament més en forma que qualsevol de nosaltres. Quines són les claus? Doncs una d'elles, d'entrada, ens sorprèn, perquè és una resposta molt periodística. Fer-se constantment preguntes sobre el seu propi cos. Conèixer-se a un mateix és una de les primeres claus. A l'hora de fer anys i fer esport, i també tenir lesions, i tinguem-me que recuperar d'aquestes lesions, doncs sempre m'he fet les preguntes de per què m'he lesionat, com m'haig de recuperar, quina és la millor manera de recuperar-me, com puc fer perquè el meu cos pugui tornar a rendir. I llavors això ha sigut posar una lupa a dintre meu i en el coneixement i anar buscant doncs, aquestes claus que ara tu em demanes amb una resposta única i que seria per fer un programa. En la conversa amb en Santi Ribot ha sorgit un dels grans interrogants. Està a l'abast de qualsevol persona a fer esport d'alta intensitat, aconseguir grans fites esportives? Segurament molts a priori pensaríem que no, que això està reservat a uns pocs escollits, a unes persones amb una determinada genètica o a aquelles persones capaces de sacrificar-se i entrenar més que els altres. Doncs segurament alguns d'aquests factors importen, però no són determinants. Al final, qualsevol de nosaltres és capaç d'aconseguir qualsevol fita, de resistir, d'aguantar i arribar a la meta, encara que no sigui en primera posició, segurament serà un dels principals triomfs que un mateix pot experimentar. I això a què és gràcies? Doncs, entre altres coses, a un fet antropomòrfic. Hem de parlar, en aquest cas, de la pròpia evolució humana. Teniu tots al cap, oi, aquella imatge de l'Homo sapiens i la seva evolució? Doncs nosaltres som fruit d'aquesta evolució i nosaltres, com a espècie, també estem dotats de tot allò que fa falta per resistir, per sobreviure. Per tant, una de les claus la tenim ja en el nostre propi ADN. Això sí, també ens hem de cuidar i viure en sintonia amb aquesta evolució. Hi ha una manera de viure, una manera de tractar el nostre organisme que va relacionat amb l'evolució de l'espècie en quant a com ens alimentem, quin exercici físic fem, com en contacte amb la natura estem, quins aliments mengem, etc. Que tot això fan que si ens alineem amb el que antropològicament ha generat el nostre genoma, el que tenim avui dia, que no és gaire diferent al de fa 4 milions d'anys, que és el que es considera d'evolució de l'espècie humana, doncs l'envelliment és molt més lent perquè tot tu estàs alineat amb el que ha fet que sobrevisquéssim com a espècie. La vida al final és equilibri, però és que encara hi ha més claus. Una, molt bàsica, i és que sí, per aconseguir estar en forma s'ha d'entrenar. No n'hi ha prou amb aquest codi genètic que tenim en el nostre ADN. També ens hem d'aixecar del sofà, sempre que no facin el via 15, esclar, i sortir a córrer, com aquests nois i noies que ara mateix passen aquí entrenant i que segur que també seran grans atletes com el Santi Ribot.